Comencem amb una campanya, la Somos. Sabeu de què va? Doncs es tracta d'una campanya que han organitzat moltes ONGs per fer un homenatge als seus voluntaris, és a dir, a la gent que col·labora amb ells. El dia Somos és demà, però avui nosaltres hem anat a l'escola Sant Josep de Gràcia. Això sí, ens farà falta una mica d'imaginació perquè tot plegat comença amb un joc. Nois, bon dia. Anem a començar l'activitat de la campanya Somos. La primera activitat s'agafen 4 pilotes. Som-hi, nois de 6è. Vinga! Representa que som voluntaris d'associacions que treballen per ajudar la gent que ho necessita. I ens imaginem que les pilotes són l'ajuda que donen. Com que només són 4 per portar aquesta ajuda allà on se suposa que fa falta, han de córrer molt. Nois, necessitem reforços. Aneu a buscar més gent, que només són 4. Ànims! Necessitem reforços, ajudeu-nos, ajudeu-nos. Uns quants companys de classe també es converteixen en voluntaris. Com que són més, ja fan una cadena i la cosa ja canvia, però... Ens falta molt més ajuda. Necessitem reforços. Veniu! I arriben tots els de 6è per donar un cop de mà. El que hem après és que no només hem de pensar en nosaltres, que sinó en els altres, quants més voluntaris som, més podem ajudar. Si ningú fes aquestes accions, cada cop estaríem pitjor i no podríem viure. Ep, i aquesta pilota d'on surt? Això representa un paracaigudes, que amb aquesta pilota representem una ajuda molt gran que fan els alumnes de 6è en aquesta campanya. I l'han de portar amb les altres. Els companys ja els esperen. Les dues noies ens portaven l'ajuda gran, que era la pilota verda, i tots ens posàvem a cridar perquè havíem treballat molt i havíem tingut molt d'esforç per aconseguir això. Ho hem celebrat perquè hem aconseguit el nostre objectiu, que era que arribés aquí. I us heu fixat que porten la samarreta girada? Que estàveu adormits aquest matí. Portant la samarreta al revés és una manera d'expressar que canviem les coses. Figura que si no podem millorar una cosa, li donem la volta i fem que aquella cosa es vegi d'una forma millor. Jo, com tots ells, també m'he girat la samarreta i em poso l'enganxina de la campanya Somos. I tu, Jordi, te la gires? Mira, ja me l'he girat la samarreta. Espero que també a casa vosaltres ho feu, d'acord?